El dia 3 de gener va passar una cosa que no esperàvem i que mai volguéssim que hagués passat. Cap a les 2:36 de la matinada, una canonada, un tram de canonada a l'Ampolla va col·lapsar, provocant una fuita d'aigua molt important. I pràcticament no donàvem crèdit al que veiem, no? I la veritat és que va ser una nit molt intensa, perquè recordo perfectament la trucada de l'operador de la sala de control. Em truca i em diu: estem perdent molta aigua, té que haver-hi alguna cosa molt important, tenim una comunicació de policia local de l'Ampolla. Clar, aleshores això va ser tot com a molt sobtat i el primer que vam fer immediatament va ser fer una maniobra hidràulica per limitar el dany. A partir d'aquell moment, a les 6:30, recordo que ja vam fer el primer comunicat a tots els consorciats amb un sistema de comunicació que tenim propi, que el nostre servei estaria interromput de l'ordre d'unes 48 hores. Això van ser els primers missatges, perquè la realitat era aquesta, o sigui, una avaria d'aquest tipus no l'havíem sofert mai. Mentre vam començar les tasques de reparació, a la vegada vam començar les tasques d'avaluació de dir, bueno, molt bé, però la resta de la xarxa està en bones condicions, sí o no? I, a més, és fins a on hem buidat la canonada. Tras solucionar el incidente de la noche del 3 de enero de 2020, el Consorci d'Aigües de Tarragona deseaba averiguar qué había sucedido, pero sobre todo encontrar respuestas a una de las inquietudes más importantes de los consorciados. ¿Podía suceder de nuevo? Inmediatamente se decide contactar con el Consejo Superior de Investigaciones Científicas y un equipo con los mejores investigadores se desplaza a Tarragona para estudiar las causas del incidente. El dictamen d'aquest CSIC és concloent i no admet a dubte. El col·lapse estructural de tuberia va ser una corrosió per clorurs, uns clorurs externs, res a veure amb la pròpia tuberia i el servei que fem, sinó uns clorurs per intrusió marina d'una contaminació del terreny degut a un rec d'un pou amb aigua salobre, que aquests, al llarg del temps, ha fet aquest efecte demolador en el sentit que va causar aquest col·lapse de la tuberia. La red de distribución del Consorci d'Aigües de Tarragona está formada por un total de 402 kilómetros de tuberías que distribuyen el agua a 63 ayuntamientos y 25 industrias. Por esta razón, se decide iniciar un proyecto más extenso para conocer el estado real de toda la red de distribución y certificar que un incidente como el del 3 de enero no puede repetirse de nuevo. Aquest projecte d'inspecció de la canonada principal bàsicament s'emmarca dins de la voluntat que té el Consorci de conèixer quin és l'estat en el que es troba la canonada, que és la principal artèria que dona aigua a tota la província de Tarragona. La vida útil de la canonada principal del Consorci més o menys està al voltant dels 70-75 anys per a les canonades de formigó pretensat que es van instal·lar als inicis. Hem dividit aquestes inspeccions en 3 trams diferenciats, el primer i el segon, que formen part de la principal A i principal B, que anomenem, que és des de la planta de tractament a l'Ampolla fins a Vandellós i de Vandellós fins a les oficines a l'EB3 a Tarragona, i un tercer tram, que és el del tram d'aigua crua, des de la captació al riu fins a la planta de tractament a l'Ampolla. Durante el primer trimestre del año da comienzo el proceso de licitación del proyecto que permitirá conocer el estado de la tubería principal. Pocos días después empiezan los preparativos y la calibración de los equipos técnicos para llevar a cabo la inspección de la tubería. Abans de començar les feines pròpiament d'inspecció per col·locar l'equip dins la canonada, hi ha unes feines prèvies que vam desenvolupar abans de la situació amb la Covid-19, que són unes feines de calibració de canonades que estan sanes. En aquest sentit, el que es fa és obtenir dades de canonades bones que ens serviran per contrastar la informació que després obtindrem amb l'equip quan passi per les canonades que estan en servei. D'aquesta manera, creuarem les dades i obtindrem una comparativa que ens permetrà decidir quins punts estan més afectats, no tan afectats, o quins punts urgeixen d'una actuació de forma immediata.
La primera semana de marzo, el equipo de Schillen llega a las instalaciones del Consorci d'Aigües de Tarragona y durante una semana se trabaja contrarreloj. Aún así, la llegada de la pandemia de la COVID-19 obliga a todo el equipo a detener el proyecto y reprogramar todas las tareas para más adelante. Tres meses después, la pandemia da una tregua y el equipo lo aprovecha para poner en marcha de nuevo el proyecto. A lo largo de estos días se analizan 75 kilómetros de la tubería principal entre el punto de captación en Camp Redó y las instalaciones centrales en Tarragona. Hem de fer una sèrie d'operacions per poder introduir l'equip a dins, per poder tenir la xarxa amb l'equip preparat i continuar donant servei mentre fem la inspecció. Llavors, el que s'ha de fer bàsicament de forma prèvia és obrir la canonada, buidar la canonada per poder entrar a l'equip de forma segura i un cop tenim l'equip a dins i encara no l'hem llançat per la inspecció, s'ha de tornar a omplir la canonada d'aigua, pressuritzar i un cop tot està preparat ja podem donar inici a la inspecció. When we're doing these inspections, there's really no margin for error, and we've been really fortunate on this project to be able to collaborate with CAT, and we can confidently say the support that they provided us in the inspections is world-class. This extends to the operations, the project management, and the tracking crews that have supported us throughout the inspections. Durante la inspección, los técnicos del CAT garantizan el suministro de agua a todos los consorciados, una complejidad añadida que conlleva una mayor coordinación entre los diferentes departamentos. Aleshores, el que fem és, des de la sala de control, amb l'operador i jo mateix, regulem tant les vàlvules de les bombes d'impulsió com de les arribades dels dipòsits. Hem d'assegurar que quan està a prop de passar el pipe diver per davant d'una derivació a un dipòsit, aquesta derivació ha d'estar tancada. Però clar, abans has d'assegurar que aquest dipòsit al qual queda abastat té prou aigua, té prou reserves com per no veure's afectat. És a dir, és un joc de poso l'aigua per davant del pipe diver i quan està a punt d'arribar a aquella derivació has de tancar i posar l'aigua per darrere, assegurant sempre que el cabal que empeny és el mateix, per tenir una velocitat de flux uniforme que doni una lectura lo més regular possible. El pipe diver es una máquina sofisticada de toma de datos a través de un sistema de auscultación que permite comprobar el estado actual de la tubería principal, comparándola con los datos de una tubería en buen estado. Durante el proceso, el mismo agua impulsa el equipo a través de la tubería que, mediante campos electromagnéticos, es capaz de detectar desperfectos en la estructura de la red de suministro de agua. És un sistema molt sofisticat, és una experiència bastant pionera a nivell d'Europa i significa molt en el sentit de que podem una mica marcar una pauta, un inici d'un sistema predictiu. A su vez, unos sensores colocados en las arquetas de servicio de la tubería principal permiten a los técnicos conocer en todo momento dónde se encuentra el pipe diver. Un trabajo en equipo que posibilita que la tarea se lleve a cabo sin ninguna incidencia. Tothom s'hi ha volcat i hagués estat impossible dur a terme un projecte d'aquesta envergadura sense la participació de tothom al consorci i tothom fent-ho des de les ganes de saber exactament què és el que tenim i que els resultats siguin els millors possibles. A la inspección con el pipe diver se le suma la Smart Ball, una técnica que permite conocer si hay alguna fuga de agua en alguno de los 3 tramos inspeccionados. Sure, so we're here in Spain to gather information about the current wall condition of the pipeline. For this we use 2 types of technologies. We use the Smart Ball, which is an inline free swimming tool that detects and locates leaks and gas pockets, and it's also able to map the pipeline alignment. We also use the pipe diver condition assessment tool, which is a tool that's easy to deploy while the pipe is in service, and it can also travel long distances, as well as go through inline valves. Para el sector del agua en alta,
Este es un proyecto pionero. Nunca antes la empresa Schilem había desarrollado un trabajo tan complejo en Europa. In this project, we actually have two significant milestones. The first is this is the first pipe diver inspection we've completed in Spain. And the second is this is actually the largest inspection project in Europe that we've completed in over 30 years of inspection on pressurized pipes. Antes de recibir el informe definitivo, el CAT recibe un informe preliminar donde se detallan los tubos que pueden estar en peores condiciones y comprometer el suministro a los consorciados. En total se reemplazan 5 tubos, ubicados en los términos municipales de l'Ampolla, l'Ametlla de Mar, Mont-Roig del Camp y Cambrils. El informe definitivo derivado de la inspección constata que el estado estructural de la red de distribución de agua del CAT es muy bueno en comparación con la media del sector. Y es que, si bien la ratio de tuberías con patologías se sitúa entre el 3 y el 5%, la del CAT se encuentra cercana al 0,3%. El proyecto no termina aquí. A lo largo del año 2021 está previsto que empiece la segunda fase, que contempla el despliegue de una red de fibra óptica a lo largo de toda la tubería principal, que permitirà conocer el estado de la infraestructura en tiempo real. Aquestes dades que obtenim ara de forma puntual es les anirà donant en continu i això ens permetrà veure com evoluciona l'estat de cada tram de canonada amb els anys. Llavors, això ens donarà una informació molt veraç i, per tant, ens permetrà actuar i prendre decisions al llarg del temps i al llarg de la vida útil de tota la canonada principal. I la instal·lació de fibra òptica a lo que és Europa no n'hi ha. O sigui, hi ha experiències al Canadà, Estats Units i Mèxic, però aquí a Europa, fins a la data, no hi ha una experiència d'aquest tipus. Llavors, jo crec que això ens posarà al capdavant també d'aquesta situació i poder disposar d'uns sistemes molt sofisticats com per poder posar mans a l'obra si això es requereix. .